i com a amant, i com algú amb qui tot va bé. S'acumulava la pols damunt la guantera, la ràdio i el volant, però hi havia confiança. L'activitat es feia de nou rutinària, la barema s'allunyava i les olors es feien més suaus. Les ametlles s'apilaven a les xixires, on ja hi feia fresca, per ser pelades en massa. El Pipau, però, ja no. Un mur de ciment ple de grafits. La recuperació de la zona humida i les dunes havia avançat des de l'última vegada que trepitjava aquell lloc. Les casetes blanques, que s'acomiadaven del seu temps de pau, tenien les persianes abaixades pels estiuejants i les torretes de ceràmica buides als balcons. Lletra lligada, dilluns 15 de setembre de 1986. Hi havia la mestra de nou que definia Circell, Gotín, Antara, Most, Empelt, Arada, Planet, Solc i Rapa. Que els conills es menjaven els brots de les branques que a l'abril estaven fent ressorgir, que no era tan estrany en una vinya podada en vas, i que l'avi sempre deia que això podia ser catastròfic si no s'aturava. Els rebrots i els cavalls s'havien d'haver tret a la primavera, tal com ho feia l'avi, i el pare se'n havia oblidat. Ell era el culpable d'aquella deixadesa. O com un animal amb la corda aquesta argolla sense fals que ja no en té com abans. I jo resto dempeus amb les mans lligades i la porta closa perquè no em puguin veure quan comencin les obres per garantir l'enderroc.